És per mi un gran plaer poder estar presentant-vos el trio que avui presentem, acompanyat per aquests dos fies. Ignasi Terraza, pianista de jazz. Soc pianista de jazz. Com a tal, doncs em trobo actuant en diferents contextes musicals, diferents formacions. A banda d'això, també estic desenvolupant una tasca docent a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música, com a professor de piano jazz. I doncs, bueno, en dues coses estan relacionades amb la música, o sigui, llavors són dues facetes complementàries. El hàndicap principal dels músics cecs sempre és el trobar-se en la partitura, no poder llegir la partitura. Aquest problema, encara que siguis músic de jazz, també hi és. Et trobes a vegades en situacions en què un músic porta, quan és una peça nova, no sempre existeix una gravació d'aquest tema perquè te la puguin passar i sentir-la abans de tocar. A banda d'això, situacions en les que pugui trobar un hàndicap, doncs a vegades un altre hàndicap que penso que tenim és la situació de l'escenari. Una situació típica d'escenari, una persona fa un signe amb les mans i llavors a continuació diu una cosa, doncs anem amunt o anem al començament. Tots els altres músics que a través de la mirada s'han posat alerta han dirigit l'oïda cap allà i senten perfectament el que els està dient aquella persona. En canvi, si no estàs veient aquest gest, tu sents un remor d'una veu i llavors això fa que no puguis entendre a temps el que t'estaven dient des de l'altra punta, perquè aquestes indicacions són només molt ràpides i molt curtes. Altres situacions que pots trobar-te amb aquesta professió, la mobilitat arreu, doncs clar, si et toca viatjar molt i has de viatjar sol, això és un problema. Pot ser una situació d'un moment. M'he mogut bastant bé per Espanya, a vegades movent-me sol, però en general els concerts acostumen a ser en grup i normalment els viatges et trobes amb el grup abans de Barcelona i surts d'aquí. It'll make me happy, make me dance with glee. Yeah, we warmed up there. L'empresa privada i l'administració pública són dos possibles àmbits de treball, però també hi ha persones que troben la seva sortida professional en el sector de l'autoocupació o combinant diverses activitats. Bon dia. Eva Monrós, lingüista i traductora. La meva feina principal, per la qual estic contractada aquí a la universitat, doncs és de recerca i documentació i també de divulgació sobre llengües del món. Tenim una pàgina web on anem col·locant tota la informació sobre llengües del món, llengües amenaçades que estan en perill d'extinció, també informació sobre llengües de la immigració aquí a Catalunya. I bé, jo estic treballant aquí perquè vaig estudiar en aquesta facultat, aquí a Lingüística, i em va sortir la possibilitat, acabant la carrera, de fer el doctorat i de quedar-me a treballar aquí. Digitalizar Word diálogo, digitalizando imágenes. De tota manera, com que aquesta feina és a mitja jornada i a més sempre estic en contractes temporals, doncs intento també buscar-me feines paral·leles de traduccions, bàsicament, o fins i tot ens surten de vegades conferències. El Grup de Estudi de Llengües Amenaçades es va crear l'any 1992 amb l'objectiu de promoure la recerca en llengües amenaçades i donar a conèixer la diversitat. El món aquest de la informàtica ens ha facilitat molt aquest aspecte laboral, no? Perquè jo ara puc tenir aquí tots els diccionaris que necessito, fins i tot
Si he de fer consultes més tècniques, més especialitzades, doncs sigui per internet, sigui per correu electrònic, a col·legues que conec, que també es dediquen a la traducció o a la lingüística, doncs ho puc fer, ho puc contrastar amb ells i tot plegat. La mà relaxada. Si tu has d'agafar una cosa, has d'agafar així, relaxada. Aurora Ferradàs, fisioterapeuta. Treballo amb exercicis, massatges, drenatges que es fan les mans, després les corrents. També tinc diversos tipus de corrents. A mi el fet de no veure no m'impedeix utilitzar tots els recursos que tinc aquí. El problema estava en trobar els aparells de corrents, perquè no hi ha adaptats. Els que tenen sop acústic, que piten, sí que és fàcil, però em va costar trobar-los i en aquest no tinc cap problema. Posa el programa que vull comptant els pitidors, diguem, que emiteix cada vegada que apreto el botó. El poso, marxa aquí, poso el temps. Aquí el poso en marxa. Vicenta Rivera, pacient de l'Aurora. De vegades estic mig ajupida, ei, que així no t'has de calçar, que t'has de posar d'una altra manera, que et va corregint i dius, ara perquè la conec i fa molts anys, si som amigues i ja l'entenc i bueno, qualsevol gest ja sé que em pillarà. Però al principi quedava al·lucinada, dic, però com és possible si ni li estic explicant ni segur que em veu? A veure, la gent ha de tenir por de començar. Al començament pot semblar difícil, jo no ho trobava difícil. Quan tens gana i il·lusió, sobretot que creguis el que estàs fent. Jo crec que la gent, les coses s'obren soles, has de començar, donar el pas i sense por. I anar segur i tal com vas pujant, doncs tu vas fent. No aixeques la punta del dit, que això vol dir que estàs posant tensió, més relaxada. Si no et continuarà fent mal, d'acord? D'altra banda, per tal de valorar la situació actual del nostre país, és interessant conèixer d'altres realitats i documentar-se amb persones que han conegut de primera mà com és la integració laboral en altres llocs del món. En la casi totalidad de los países del mundo es muy elevado el número de personas con problemática visual grave que están desempleadas en la franja de edad laboral. Pedro Zurita, exsecretari de la Unió Mundial de Cecs. Hasta ahora solo se habían alcanzado cifras próximas al pleno empleo en aquellos países en los que se han adoptado iniciativas especiales muy protectoras del puesto de trabajo. Hay personas con estas características que son o han sido ministros en sus gobiernos, parlamentarios, diplomáticos, profesores en todos los niveles de educación, empleados en los distintos sectores de la administración pública, empresarios desde los estratos más sencillos a los más complejos. Nuestro enfoque deseable ha de ser un respeto a los intereses y capacidades de cada individuo. Les experiències que hem vist demostren que la integració laboral és real i possible. Malauradament, però, aquestes experiències representen una part molt petita de la realitat. Joan Eras, responsable de la Comissió Laboral de l'Associació Catalana per a la Integració del CEC. Des de l'Associació Catalana per a la Integració del CEC considerem que, per tal d'avançar cap a una garantia de la igualtat d'oportunitats en el món laboral, cal treballar en 6 àmbits diferents i concrets. En primer lloc, és necessari donar a conèixer de forma periòdica als empresaris i tothom que té responsabilitats de contractació les possibilitats laborals de les persones cegues i deficients visuals, així com les ajudes tecnològiques que utilitzem i els avantatges fiscals en la contractació. En segon lloc, cal que els serveis d'ocupació tinguin en compte les persones cegues dins de les seves polítiques i els seus projectes d'inserció laboral.
En tercer lloc, és important considerar que quan una persona en edat laboral adquireix una discapacitat, cal que s'intenti tornar-lo a la feina, ja sigui amb adaptacions, ja sigui buscant un lloc més adient per les seves possibilitats, defugint les polítiques de prejubilació o de declaracions d'invalidesa. En quart lloc, caldria que totes les empreses mitjanes, grans i administracions públiques compleixin realment el tant per cent de places reservades de treballadors per a persones amb discapacitat. En cinquè lloc, caldria considerar que és necessari que totes les persones que estan en edat de formació rebin una bona orientació laboral per tal que facin valer les seves capacitats en el difícil moment d'enfrontar-se a la recerca de feina. I els dos darrers aspectes són, per una banda, garantir el disseny universal, el disseny per a tothom en totes les proves de selecció i d'oposició, i també suprimir definitivament el certificat d'aptitud professional que se'ns exigeix a les persones amb discapacitat com un requisit extraordinari i que valorem discriminatori quan volem accedir a la funció pública. La integració de les persones cegues al món laboral és i ha de ser millor dit, ha de ser una realitat i evidentment que és bona i és positiva sempre que la persona a qui s'hagi d'integrar compleixi els requisits que l'empresa demana. És per oposar-s'ho i lluitar fins al final. Vull dir, jo estic aquí, com dèiem, precari, amb contractes temporals, però em compensa el fet de fer el que m'agrada i la cosa per la qual he estudiat. Supongo que haría falta más implicación, más información, más conocimiento por parte de la gente en general, de nosotros los interesados, los deficientes que queremos acceder a un puesto de trabajo y por parte de las instituciones públicas también. Supongo que haría falta más implicación, más abertura, más ayudas. No sé, supongo que es un trabajo que está empezando aún. No que se haya hecho poco, sino que queda aún mucho que hacer. Per avançar cap a la igualtat d'oportunitats en el món laboral, cal superar prejudicis i entendre que les persones cegues, més enllà de tenir una discapacitat, són persones amb formació, capacitats, recursos i ganes de treballar. Cal, per tant, que s'ofereixin oportunitats per poder-ho demostrar. Molt bé, Xavier. Al principi, quan has arribat, em semblava que seria molt complicat. La veritat és que he vist que no. Veig que ho podem provar. Tens empenta, tens el perfil que estem buscant i no veig per què no podem donar-nos un temps de prova i signar un contracte i anar resolvent el que trobem entre el camí. Què et sembla que vinguis la setmana que ve i signem el contracte? Es donen la mà. Igualtat d'oportunitats. Una producció de l'Associació Catalana per la Integració del CEC, amb el suport de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. Direcció i muntatge, Jordi Aymeric. Producció, Associació Catalana per la Integració del CEC. Operadors de càmera, Jordi Aymeric, Guillermo Martínez. Ajudant de càmera, Noemí Badenas. So, Joan Ramon Noró. Veu en off, Anna San Ambrosio, Xavi Aymeric, Neus Hernán. Música, Ignasi Terraza. Audiodescripció, Comaccess. Disseny de la portada, Olga Vall. Intervenen Joan Vilaseca, Carles Borrell, Josep Lliuret, Gabriel López, Miguel González, Stella Pires, Sergio Durain, Gemma Rutllan, Miquel González, Neus Salvat, Javier Pérez, Maravillas Crespo, Eva Monrós, Aurora Ferradàs, Vicenta Rivera, Ignasi Terraza, Pedro Zurita, Joan Eras. Actors de l'entrevista, Xavi Blanc, Maria Sabariego. Agraïments, Miguel Herreros, Carles Sis Advocats, Indra Sistemes, Tarragona Ràdio, Natura, Hospital del Mar, Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, Institut Joaquim Mir de Vilanova i la Geltrú, Institut Galileu Galilei de Barcelona, Universitat de Barcelona, Puente Corredors d'Assegurances, Punt TV, Teatre Romea. Any 2010.